No pateixis. Això només és una pel·lícula. Però, i si passés de debò? I si els residus ens superen i no aconseguim controlar-los? Anem a comprovar on estem i cap a on hauríem d'anar en la gestió de residus. No oblidem que els residus que generem és un tema seriós a gestionar i portar a bon terme. Cada vegada som més habitants en aquest planeta i si no fem les coses bé pot suposar un veritable problema per a un futur no gaire llunyà i, per tant, per les següents generacions. Primer que res, hem de ser capaços de separar bé els residus des de casa. Només així es podrà seguir la feina des de les institucions. Quan la separació no es fa correctament, suposa un esforç molt més gran a realitzar fins al final del reciclatge. I, per tant, més diners. Per a que us feu una idea, es fan uns 150.000 quilòmetres cada any per a la recollida de residus. Sabeu quina quantitat es va recollir en total? Més de 7.200 tones. Com que al Pallars Jussà som uns 13.200 habitants, això representa uns 550 quilos per habitant a l'any. Uns 4,5 quilos de cada 10 es recuperen perquè es recullen per separat. Però encara hi ha 5,5 quilos de cada 10 que van a parar al contenidor de la fracció resta, que es buiden a l'abocador. Això són 4.000 tones a l'any. Quasi 2 camions de recollida plens cada dia, amb un contingut molt alt d'orgànica, envasos, vidre i cartró que no es podran recuperar. L'any 2023, la taxa de residus serà de 124 euros amb 78 cèntims per habitatge a tot el Pallars Jussà i s'adapta a l'alça o a la baixa segons diferents condicionants. Però, malauradament, els costos són força més elevats, que es compensen amb el retorn dels materials que es reciclen. Com més residus vagin al contenidor gris, més creixeran els costos. Per tant, com més reciclem, més diners recuperarem i poden arribar a deduir-ho de la taxa de l'any següent. Hem d'aspirar a no enterrar cada any tones i tones de residus, amb una bona part recuperable. En els propers anys, la llei exigirà que entri cada cop menys residus als abocadors i que la majoria es reciclin una mica més cada any. Això ajudarà, a més, que no s'hagi d'augmentar la taxa que paguem. Així que depèn de les administracions i de cada pallarès i pallaresa fer les coses una mica millor. Som-hi! Confio en tu. Gràcies per fer les coses bé.